Bona tarda. És un plaer rebre a l'Institut la presentació d'Espriu Digital, que ens explicaran ràpidament el que és. Haig d'excusar abans que res el conseller Mascarell, que intentarà venir per cloure l'acte, però doncs, està en una cerimònia fúnebre del senyor Tàpies, que va morir abans d'ahir. I de moment doncs, no pot ser aquí. Ja esperem que al final pugui venir. Benvinguts tots a l'Institut. L'Institut, com saben, és l'Acadèmia de les Ciències i les Humanitats. Fa moltes coses pel seu compte. Fa recerca, fa divulgació de la ciència i quan pot, que no sempre, ajuda, col·labora amb altres entitats que tenen també activitats de recerca, de difusió del patrimoni cultural en aquest cas. De manera que no va costar gens quan des de la càtedra de Màrius Torres de la Universitat de Lleida ens van demanar fa un parell d'anys de poder col·laborar amb aquesta digitalització. Ho vàrem fer molt de gust, amb les limitacions pròpies del nostre pressupost, però estem contents que avui es pugui presentar això aquí. Jo demanaria al senyor Joan Ramon Beny que ens expliqui en què consisteix. Primer. El president de l'Institut, per aquesta amable acollida, a la directora de la Institució de Lletres Catalanes, la senyora Laura Borràs, per les gestions i el suport que ens ha procurat doncs, ja fa alguns mesos. Tenim un munt d'agraïments, una llista llarguíssima d'agraïments que deixarem pel final perquè si comencem a agrair no acabarem, perquè ja us imagineu que un projecte d'aquestes característiques és la feina doncs, bàsicament d'un parell de persones, però també de moltíssima gent que col·labora i sobretot amb grans col·laboradors i grans còmplices a vegades fins i tot. Però sí que volem destacar quatre noms que per nosaltres ens sembla que són importantíssims i que sense ells aquest projecte doncs, no tiraria endavant. Estic parlant concretament del projecte de la digitalització i registre de les obres de Salvador Espriu. En primer lloc, el Sebastià Bonet, a qui agraeixo la seva presència, perquè sense la seva autorització tot això no podria estar al públic. En segon lloc, que no ha pogut venir, però tant és, el Jordi Cornudella del grup 62, perquè també sense la seva intervenció no podríem haver penjat cap de les edicions que tenim aquí. En tercer lloc, la Montse Cava del Centre Espriu, que sempre, què hem de dir, tots la coneixem i és d'una diligència absoluta. I finalment també per la quantitat de material que ens ha deixat digitalitzar, i que també agraeixo la seva assistència, és l'Eulàlia Salvat, filla de Ricard Salvat i representant de la Fundació Salvat. Hi ha molts altres, per exemple, la Biblioteca de Catalunya, dels quals també hi ha dos representants aquí, que també ens han deixat digitalitzar coses o que ens han passat coses digitalitzades, però això ja ho direm al final. Bé, com veieu, no ho veieu. La nostra intervenció es diu el patrimoni literari de Salvador Espriu al corpus literari digital. Per tant, la primera cosa que farem serà explicar-vos què entenem nosaltres per patrimoni literari, com hem introduït dins el corpus literari digital l'obra de Salvador Espriu i què és el corpus literari digital. Doncs ara, ràpidament, miraré d'explicar en què entenem per patrimoni literari, precisant abans que, clar, avui ensenyarem perquè això està dedicat a la intervenció, el que hem fet dedicat a Salvador Espriu, però evidentment el corpus literari digital està dedicat a altres autors. Què entenem per patrimoni literari? Que és allò que es dedica al nostre projecte. Quan parlem de patrimoni literari, nosaltres ens referim bàsicament a tots aquells documents literaris que considerem que tenen valor patrimonial, que són les edicions originals, les primeres edicions, les publicades en vida dels autors, tots els manuscrits, mecanoscrits, proves d'impremta, notes, etcètera, també les publicacions periòdiques de l'època dels escriptors, també els enregistraments amb la veu dels escriptors, i també els enregistraments en vídeo amb la imatge veu dels escriptors. Aquesta tipologia de materials és la que determina les cinc seccions que té el nostre corpus, que són la secció de manuscrits, la secció de biblioteca, la secció de hemeroteca, la de fonoteca i la de videoteca.
Aleshores, el corpus en si és una plataforma virtual que hem dissenyat per gestionar tota aquesta informació, tots aquests documents, després de la seva digitalització i passa per entrar tot això dins una base de dades bibliogràfica que explicarem més endavant. Quins són els objectius bàsics del projecte? D'una banda, la recuperació d'aquests documents que estan perduts o escampats per biblioteques, per arxius personals, etc. etc. D'una altra, contribuir a la preservació de tots aquests documents, d'aquests manuscrits, d'aquestes proves d'impremta, d'aquestes edicions, mitjançant la digitalització. Afavorir la difusió d'aquests materials, i per això hem creat la plataforma virtual i la pàgina web. I per l'últim, nosaltres som professors de la universitat, a nosaltres el que ens agrada és fer recerca i el que volem és promoure, a partir de tots aquests materials, la recerca sobre els escriptors. Bé, com que ens vam adonar que la informació o que els materials que anaven penjant doncs, que quedaven potser una mica disgregats en les cinc seccions, de manuscrits, biblioteca, hemeroteca, fonoteca, videoteca, darrerament vam decidir de fer una altra part de la pàgina de la càtedra que es diu Plèiade, que recollirà en un sol, és a dir, per blocs, tots els materials de cada escriptor, de cada revista, etc., que estiguin dispersos. I de manera que ara doncs, us ensenyarem tot el que us hem fet d'Espriu, us ensenyarem a partir d'aquest nou projecte. Els continguts actuals que hi ha, menjats perquè us feu una idea molt ràpidament, són aquests que teniu aquí. Pel que fa a publicacions periòdiques, n'hi ha del segle XIX, com l'Europeu, una de les revistes més importants de catalanes del XIX. Hi ha revistes, sobretot, de primer terç del segle XX, que és el que ens dediquem nosaltres, bàsicament als anys 20 i 30 i avantguardes. De la segona meitat del XX, algunes que ens ha passat a la Biblioteca de Catalunya, com per exemple la modernista Joventut, com Ariel mateix, i manuscrits d'aquests autors que veieu aquí, Clementina Arderiu, Salvador Espriu, Ferrater, Foix, etc. Alguns, com per exemple els de Foix, encara no els tenim penjats doncs, per diversos tipus de complicacions. Perquè no donem a l'abast. Bàsicament. A banda de les publicacions periòdiques, els manuscrits, hi ha també edicions d'aquests autors que tenim aquí, primeres edicions o edicions fetes en vida dels autors, en principi sota el control dels autors, amb algunes excepcions perquè, per exemple, Màrius Torres, pobre home, no va ser temps de controlar cap de les edicions que es va fer de la seva obra perquè es va morir abans que se'n fes cap. I enregistraments sonors de tots aquests autors que teniu aquí. Clementina, hem remarcat alguns, el Joan Alavedra, Clementina Arderiu, etc. etc. Bé, aleshores, com a exemple, molt ràpidament, d'allò que us deia abans el Jordi, de recuperació, preservació, difusió i estudi, si ens centrem en Salvador Espriu, a la part de recuperació, què hem fet? Doncs hem anat a biblioteques públiques, totes aquestes que teniu aquí, les que estan en més grisats són aquelles que o ja hi hem contactat i encara no hem digitalitzat res, o encara no hem pogut contactar-hi. Fons personals com el Vidal Capmany de l'Universitat Rovira i Virgili, etc. etc. Arxius institucionals, com són el Centre de Documentació Estudi de Salvador Espriu, l'Arxiu General d'Administració d'Alcalá de Henares, l'Archive of Hispanic Literature on Tape de la Biblioteca del Congrés de Washington, etc. etc. Fons editorials, sobretot el d'edicions 62, però també hem hagut de demanar permís a totes les editorials de les quals hi ha coses penjades aquí, com per exemple l'editorial Moll. Fa molt poc vaig rebre un correu doncs, del Francesc Moll, que ens donava permís per penjar la seva Antígona Fedra. Arxius particulars, com els de Sebastià Bonet, com el de Ricard Salvat, que ja hem esmentat, com els nostres, i altra gent que ens ha deixat coses però que per discreció s'estima més no figurar. I altres fonts, com per exemple la Universitat de Barcelona, en el rectorat de la qual hi ha d'haver una còpia o l'original de la petita antologia, una ben petita antologia universitària, de quan el van fer honoris causa, etc. Aquí aquesta encara no ens hem posat. Bé, la mena de materials que trobem aquí doncs, són tots aquests que teniu aquí sota. Materials de treball, com el famós fitxer Espriu, autògrafs literaris, enregistraments, galerades, paginades, etc. etc. Amb tot això, el que fem és fer unes còpies, una digitalització per preservar-ho. I de cada còpia o de cada digitalització en guardem tres còpies. Una en alta qualitat, tal qual ens el trobem, una altra amb alta qualitat però netejada, és a dir, si s'ha de canviar el contrast o si és un enregistrament i s'ha de netejar una mica perquè fa soroll de cinta, etc. I després una amb baixa resolució que és la que pengem en el web.
Aquest web se diu amb els estàndards de Open Archive Initiative Protocol for Metadata Harvesting, o sigui, OAIPMH, és a dir, que és un repositori estàndard, i estem connectats amb Europeana, que és una gran biblioteca digital europea. És a dir, que qualsevol persona que vagi a la biblioteca digital i busqui coses d'Espiu o de qualsevol dels altres autors, ho pot veure des de la biblioteca digital europea. Bé, i finalment l'estudi, que són articles i coses de recerca que fem nosaltres, doncs, quan, o que promovem, vaja, entre els estudiants. Aleshores, ja ara, aquesta és l'explicació general del projecte, ara anem en concret al que hem fet, preparat aquí, per a el que és el patrimoni literari de Salvador Espriu. Aleshores, com explicava abans en Joan Ramon, hem creat aquesta etiqueta Plèiada, aquí al capdavall a l'esquerra, a través de la qual anem a un catàleg i anem a buscar directament el Salvador Espriu. Aquesta pàgina, ja veieu a dalt, que està dividida, i és el que veieu, tot això és d'accés obert i per tant tothom hi pot accedir. Cada pàgina d'escriptor està dividida per l'exposició de veure els llibres, les plaquets, que després veurem, autògrafs, enregistraments i les traduccions que fan enllaç un altre projecte que després explicarem. Aleshores, ara d'entrada el que veiem ja per defecte són els llibres, i els llibres surten en principi ordenats, com veieu aquí a la llista, diu per ordre cronològic de la primera edició. Hi ha diverses possibilitats d'ordenació. Podem ordenar simplement per gèneres, podem veure totes les obres d'Espriu dividides per gèneres, poesia, prosa i narrativa, teatre, etc. Podem fer el que en diem un ordre cronològic d'edició, que vol dir veure cronològicament com anava publicant les obres, cada any quines anava publicant. Una altra opció és simplement, si algú busca un títol, per ordre alfabètic de títols, i si no, el que surt per defecte, que és el que en diem ordre cronològic de la primera edició, que el que vol dir és que agafa l'any de la primera edició i agrupa per cada títol totes les edicions d'aquell títol. Aleshores, ensenyem algunes de les coses que tenim, per exemple, la primera edició i única del llibre, l'únic llibre que va publicar en castellà, i és el primer de tots, que és Israel, que és un llibre de relats bíblics. És un llibre molt poc conegut i aquesta n'és la primera edició. Aleshores, a continuació ve el primer llibre en català que va publicar, aquesta és la primera edició, que és el Doctor Rip, que té la gràcia que té un pròleg de Carles Soldevila, que és allò l'escriptor jove que comença, i un escriptor consagrat que li fa el pròleg, doncs, per donar-lo una mica a conèixer. I aleshores ja, no ensenyarem tots, però per exemple, un cas que ens agrada molt ensenyar és les edicions de Laia. De Laia podem ensenyar totes les edicions, o pràcticament totes, que van a publicant Espriu en vida, que és un llibre que va anar retocant. Aquesta és la primera, la segona dels quaderns literaris, aquesta ja va aparèixer en un volum col·lectiu que són els anys vull dir que plegava diverses obres que són els anys d'aprenentatge, ja som a la postguerra, la següent, el Valencí, la col·lecció del Valencí d'edicions 62, la següent a Polígrafa, que és una edició bilingüe, la següent que torna a ser la segona edició d'anys d'aprenentatge, i anem a parar aquí un volum que està fora de col·lecció, que és aquells volums que donaven les caixes, aquí el donava Caixa Catalunya, l'antiga Caixa Catalunya, i aquí va aparèixer. Bé, i després d'aquí anem a parar a les obres completes, però no cal anar-hi a parar. Després també, per exemple, han recuperat la primera edició d'Ariadna, el laberint grotesc, dels llibres emblemàtics també d'Espriu, i la segona edició, que té aquesta portada molt bonica, això és d'Aimà, ja de la postguerra. Aquest és l'Espriu narrador, que és el que escriu sobretot al començament, abans de la Guerra Civil. Si ara anem a l'any 46, ja després de la Guerra Civil, ja trobem l'Espriu poeta, i aquesta és la primera edició, que ha d'anar a la pàgina C. Amb aquest desplegable podem anar a la pàgina que vulguem. Aquesta és la primera edició del primer llibre de poemes, que és Cementiri de Cinera. Si continuem avançant cronològicament, anem a l'any 48 i trobem una altra de les obres emblemàtiques, que és, amb aquesta portada, la primera història d'Ester. La portada està una mica tacada d'humitat, però el llibre a dins es conserva perfectament fresc, com es veu a les representacions que encara se'n fan. Després, per exemple, i és una de les coses que ens permet el corpus literari, si anem a l'any 55, baixo ràpid, l'any 55 hi ha la primera edició d'aquest volumet, que és l'Antígona Fedra. Clar, aquí tenim l'avantatge que aquí podem consultar la primera edició, perquè les edicions que llegim d'Antígona, que ens arriben al mercat, són les últimes
És l'última que va fer i on hi ha un últim personatge que dona una visió molt pessimista del que implica Antígona. En canvi, si llegim la primera edició, acaba amb un crit d'esperança perquè ja aquest personatge encara no apareix. Recuperar la primera edició ens permet de llegir-lo d'aquesta manera. I ja arribem a l'any 60, baixo ràpid, a l'any 60 i trobem un dels llibres emblemàtics, aquesta és la primera edició, com és La pell de Brau. I continuar, perdoneu que vagi molt ràpid, però com que volem ensenyar moltes coses, a partir dels anys 70 trobem l'espriu que relaciona amb artistes. I ara baixo fins a l'any 75, i a l'any 75, aquí ho trobaré, aquí, Formes i paraules, fa aquest llibre inspirat en escultures d'Apel·les Fenosa, i si vaig, per exemple, podem fer visualitzar doble pàgina, i si baixo fins a la pàgina 35, veiem aquí amb aquesta escultura molt bonica de l'Apel·les Fenosa i els poemes al costat que il·lustren. Continuant als anys 70, un altre dels llibres relacionats amb artistes és el que l'any 75 es dirà, tinc aquí, Les roques i el mar al blau, però la primera edició no es deia així, torno a fer la doble pàgina, sinó que es deia Dibuixos amb algun mot sobre temes clàssics que està fet en relació amb César Estrany. Aquí hi ha el títol i, per exemple, perquè es vegin algunes de les il·lustracions que també són molt boniques, la pàgina 26, són proses de tema mitològic, aquesta dedicada a un centaure, i aquí hi ha la il·lustració, o per exemple a la pàgina 68, que hi ha aquí aquest dibuix i el personatge de Dafne. Si llegim ràpidament el començament de la prosa, Dafne diu, és un arbre que s'està canviant en noia o és una noia que s'està transformant en arbre? Clar, aquí, per poder entendre... Bueno, per poder entendre la prosa aquesta, ara he tancat el navegador. Bueno, ara tornarem a... Ara ja sé que no es pot clicar la fletxeta. Bé, en tot cas ho acabo d'explicar. El començament de la prosa fa referència al dibuix. Vull dir que no són els dibuixos que il·lustren les proses, sinó que les proses només s'entenen si veiem els dibuixos. I per tant, com que aquell llibre que després va passar a ser Les roques i el mar al blau sempre s'ha editat sense els dibuixos, moltes de les proses costen d'entendre. Però, en canvi, com a mínim ara aquí, tenim penjada la primera edició gràcies a l'autorització de l'artista i, per tant, podem consultar els dibuixos i entendre més bé les proses. L'última que volia ensenyar és el d'Una vella encerclada a terra, de l'any 80, que està feta en col·laboració amb Subiracs i té l'interès que a la pàgina 4 d'aquest exemplar que tenim hi ha una dedicatòria per al molt honorable senyor doctor Jordi Pujol i Soler, president de la Generalitat de Catalunya. I ara no toco el tancar perquè passarà alguna cosa. Aquí. Bé. Això és el que fa quan a llibres. A llibres. Si anem als autògrafs, al principi hi ha un índex que ens permet anar a diferents tipus de material. I els autògrafs literaris, materials de treball i dedicatòries autògrafes. Dedicatòries autògrafes són tots aquells llibres que nosaltres tenim, que estan com el que acabem de veure, i per tant ja no us ensenyarem, és a dir, exemplars dedicats a altra gent. Dins els materials de treball, una de les primeres coses que vam digitalitzar és el fitxer de treball. Aquest fitxer, el famós fitxer Espriu de treball, el podeu visualitzar tal com el vam trobar nosaltres, o en vam fer un sumari, és a dir, aquí, això és un sumari de totes les fitxes, de les 2.043 fitxes que hi ha, és a dir, si en posem aquí doncs, a la Bíblia de Saviesa, doncs anirà el llibre en qüestió i podem consultar les fitxes que parlen de Saviesa. Normalment eren fragments que per algun motiu o altre doncs, havien xocat a l'Espriu. Però també podem buscar paraules... Si posem una cal tenir dins l'àmbit de la seva alegria... Que les fitxes estan en diverses llengües. Mm. Per tant, has de buscar la paraula en diverses llengües. Morir ens ho permet fer en català i en castellà. I aleshores a dalt surt el número de les fitxes i podem navegar doncs, directament per allò on surt la paraula en qüestió. Bé, també hi podem fer un buidatge de noms, és a dir, de personatges que també surten, doncs Baudelaire, per exemple. La gràcia de Baudelaire és que va copiar uns quants poemes i la gràcia és que la majoria són poemes eròtics. Sí. I títols d'obres. Bé, és igual. Ja. Ep.
els autògrafs. Aleshores, una de les coses que ens ha fet més il·lusió ara preparant el treball del patrimoni d'Espriu és localitzar autògrafs, o sigui, manuscrits, mecanoscrits. Ara n'ensenyaré només un parell, perquè després quan fem unes cerques en veurem d'altra mena. Per exemple, ensenyarem el de l'any 37, que és el de Fedra. On està la Fedra? Aquí. Perquè aquest testimoni que tenim és el més antic que tenim de Salvador Espriu, que és de l'any 37, o sigui, un d'abans del final de la guerra. Aquí es veu, no sé si es veu gaire bé, però bueno, aquí diu, encara que no ho sembli, Salvador Espriu, Fedra, i el subtítol, una llegenda vella presentada de nou. Si vaig a obra següent, tenim aquest, el testi... Aquest mecanoscrit, perdó, està a la Casa Museu de l'Urgència de Longa de Binissalem, i ens l'han digitalitzat, ens hi vam posar en contacte i ens van... El següent testimoni que conservem és aquestes petites llibretes que feia, això ja als anys 70, no sé si aquí es veu Fedra i petites proses blanques, amb aquesta lletra mil·limètrica que feia, i en fi, si anéssim, podem fer-ho doble pàgina, es veuen el títol, bueno, en fi, que necessites allò, una lupa per poder-ho veure. I el següent testimoni, que ja anem, és un mecanoscrit d'aquesta narració que té anotacions autògrafes, i vaig, per exemple, a la pàgina 5, aquí es veu un manuscrit molt corregit, perquè evidentment ell anava modificant totes les obres que anava escrivint. I l'últim que conservem és unes fotocòpies amb anotacions d'aquesta narració. Bé, l'altre exemple que volíem ensenyar, que també és una obra emblemàtica i a més té importància històrica que ara veurem, és Les cançons d'Ariadna, perquè és l'obra, no és la primera obra poètica que va publicar Espriu, però sí que és l'obra que sempre va voler que encapçalés les seves obres completes perquè la considerava representativa de tota la seva producció. Dels manuscrits que hem recuperat, el primer que tenim és el mecanoscrit, el mecanografiat dels poemes de la primera edició que es va enviar a la censura per a l'edició de l'any 46. No hi ha cap poema ratllat ni res, perquè no hi ha cap poema que haguessin censurat, perquè no hi havia cap problema amb aquests poemes. El següent testimoni que tenim ja és una edició anotada del volum de Santiago Albertí, de l'obra poètica, en la qual hi ha moltes correccions d'Espriu. Per exemple, si vaig a la pàgina, he apuntat la 19, veurem aquí com en aquest poema que es diu Los Nicolau i afegeix, aquí es veu, dos versos que no apareixien en aquesta edició. I, perdona, aquesta Vaig lletra d'aquí dalt deu ser del Francesc Verdú. Sí, sí, reconeix. Perquè això era el volum preparatori de la primera edició de l'obra poètica del 68. Oi que sí? El següent testimoni que tenim, que ara que es veu perquè és aquesta lletra petita, ja és un manuscrit de l'any 72, el qual té la particularitat, això són les dedicatòries, hi ha alguns poemes que només posa el títol i remet a altres edicions, i en canvi hi ha altres poemes, com aquest, que sí, encara que es vegi poc, sí que el copia tot sencer. El següent testimoni, i aquest hi tornaré després, és novament el mecanoscrit que es va enviar a la censura, aquesta vegada per a l'edició de l'any 73. I tornaré després en aquest mecanoscrit. Això és una còpia del mecanoscrit enviat a la censura perquè s'havien de fer diversos informes. I aquí ja anem a parar, el següent testimoni autògraf que tenim és aquest exemplar, sembla que he d'anar a la primera? No, he d'anar a la pàgina... Aquesta és la de l'any 80. No, he d'anar a la pàgina 7. La 97. És un volum d'obra completa, novament, amb tot de correccions, això és la pàgina de les dedicatòries que va fer Salvador Espriu. El següent testimoni encara és aquest manuscrit parcial on hi ha novament alguns poemes que Espriu va tornar a copiar de manera autògrafa, i per últim, dels testimonis que tenim, és aquesta edició de l'any 88 que conté anotacions autògrafes, i si vaig a la pàgina 13, a veure si ho he fet bé, sí, trobem aquí novament Espriu com afegeix o canvia versos, etc. Bé, torno a la còpia que es va enviar a la censura l'any 73, perquè si anem, aquí ja hi havia més poemes, hi havia més dels 33, si anem a la pàgina 32, aquí, en els poemes no hi ha cap nota, excepte en aquest poema i en el següent. Aquí hi ha aquesta marca vermella, aquí dalt, i si passo pàgina, crec,
Jo faig més gran. Aquí, per exemple, que diu qui retrobarà fills camins que adrecen a la llibertat. Aquesta paraula devia posar els pèls de punta en el censor i està marcada en vermell. El bolígraf de punta. I el poema següent, aquest poema, perdona, vull dir, l'anterior, era un poema dedicat a Joan Miró, però dedicat des d'una pintura de Joan Miró. I el poema següent també té una marca vermella aquí dalt i si, només llegeix un moment una estrofa, diu l'antic país aplego en estat sobirà. És un poema clarament polític. És un poema que es van pensar que parlava de Catalunya, dels països catalans, però no, parlava del País Basc, perquè després el títol el va posar en basc. La qüestió és que aquests dos poemes van mereixer un informe del censor en el qual deia, bé, aquest llibre es pot publicar menys aquests dos poemes. I després va haver-hi un segon informe que deia, el llibre es publicar el poema aquest de Miró, vinga, va, la llibertat, però, bueno, però aquest segon segur que no. Bé, doncs aquesta gent eren tan inepta que devien canviar els papers i el poema que va ser censurat va ser el de Miró i en canvi el poema aquest que era polític de l'Estat Sobirà va aparèixer a les cançons d'Ariadna de l'any 73. El poema de Miró no va poder ser publicat dins les cançons d'Ariadna fins després de la mort del dictador. Però hi havia algunes maneres de superar la censura i una de les maneres era a través de les plaquets, aquestes obretes llibrets petits fets d'una col·laboració entre un artista i un escriptor. I l'any 75, uns mesos abans que morís Franco, Espriu i Joan Miró van fer aquesta plaquet que es diu Joan Miró, 5 gravats perquè acompanyin 5 poemes de Salvador Espriu, en el qual hi ha els poemes amb el gravat al costat. Podem veure aquí els gravats amb els poemes, ho passo ràpid perquè vull anar a parar a l'últim poema, que és el predicat des d'una pintura de Joan Miró, que aquest no té un gravat sinó que en té 3, 1, 2 i 3, i a més el poema apareix manuscrit per donar-li més rellevància. Espriu va col·laborar amb diversos artistes per fer plaquetes i un dels artistes en què va col·laborar va ser el Joan Vilagrau. Joan Vilagrau, als anys 60, va dissenyar i dirigir tota una sèrie de plaquetes que imprimia el Ricard Giralt Miracle. I aleshores ell mateix va il·lustrar un dels poemes d'Espriu, que és el poema aquest de la pell del brau, amb aquesta plaqueta molt bonica, és el poema 54, hi ha el poema i hi ha les il·lustracions. Joan Vilagrau, a més, va encarregar a Josep Guinovart que fes també una de les plaquetes amb Espriu. I va ser la de l'emblemàtic poema Assaig de Càntica en el Temple, una plaqueta molt bonica i que té una particularitat. Aquestes plaquetes es feien generalment com a Nadales, que encarregava el financer Jaume Carné i Sunyol. I aquesta plaqueta de l'any 71 conté, aquí diu que és una Nadala, conté un text que només deuen conèixer alguns espriuans, que és un text dedicat a Prat de la Riba, que és aquest text, en el qual hi ha una lluança, però també una crítica força contundent a les idees de Prat de la Riba, al costat, ja dic, de la lluança. És un text molt poc conegut i que està en aquesta plaqueta i que hi ha les il·lustracions. També una de les plaquets que hem incorporat és aquesta plaqueta que va fer amb Subirachs novament, on hi ha tres escultures, que són aquestes tres, i cadascuna té el seu poema. I l'última que volíem ensenyar, no és que sigui pròpiament una plaqueta, però ho sembla, que és un díptic que va editar el restaurant Orotava, amb aquesta il·lustració que hi ha al davant del restaurant de Miró, i que al darrere hi ha un poema que és inèdit, d'Espriu, que a més és un poema humorístic, si llegim al començament, diu, tastareu paladars fins el vi flac d'uns rodolins, perdoneu-los, ho demano amb ullets de vell gitano. I és un poema en el qual incita la gent a anar al restaurant i a menjar-hi. Això era quan anava a les plaquets. I ara ja anem cap als enregistraments. Els enregistraments de l'Espriu provenen bàsicament de quatre fonts. Un és el seu sonor de poesia de Joan Colomines, que es va fer a partir de les famoses barbolles poètiques. L'altre són uns enregistraments que es van fer, en el cas d'Espriu, l'any 84, però ja l'any 51 ja havien vingut gent de la Biblioteca del Congrés de Washington a enregistrar River, Deriu, i Garcés, Manent, etc. I, finalment, uns discos... Perdó, finalment no. En tercer lloc, uns discos que va editar Edixa, als anys 60, que era la col·lecció I Vergara, el poema sobre la veu dels poetes, i encara hi ha un altre grup d'enregistraments, que és el que es conserva, tres cintes de casset que es conserven al Centre de Documentació d'Estudis Salvador Espriu, però que se sent molt malament i aleshores en els nostres mitjans no hem pogut fer la neteja adequadament i per tant no ho hem pogut penjar. Tot i que són uns enregistraments sensacionals. La presentació
és molt divertida i fa uns comentaris doncs, molt escaients. I de tant en tant també comenta algun dels versos, que és una de les gràcies. Si sentim... No parlaré de la meva teoria estètica perquè no la tinc. Cada vegada em sembla més difícil parlar de mi. Bé, és Espriu. Tant per la veu com pel que diu. Aquí li van demanar que es posés la seva teoria estètica i va dir que no en tenia. Ho feia sempre el Colomines, en tots els que enregistrava, els demanava una poètica. Dels enregistraments de la Biblioteca del Congrés fa gràcia... Em dic Salvador Espriu i sóc català. Tinc 71 anys. I ara... Etcètera. I llavors aquí doncs ja el llegeix tres proses de les Roques i Maria Bloch, que és l'últim llibre que havia publicat, i tot Cementiri de Cinera. Després sentirem algun dels textos. Bé, i finalment els poemes amb la veu dels poetes, que si de cas, doncs, que ja, després ja el sentirem per una altra banda, doncs ja... I anem a l'última parta. Un projecte que està encara bastant a les beceroles, però que bé, que respon a una sol·licitud que ens van fer quan vam presentar el projecte a Londres, a la Universitat i a la Biblioteca, a la British Library, que ens van suggerir si no podíem fer també tot això de cara, sobretot als professors que estan a l'estranger, doncs, si podíem fer les traduccions. I bé, ens hi vam posar i de moment doncs, ja hi ha les llistes. I només en el cas de Narcís Oller, que com que ja fa, va morir l'any 30, per tant ja fa més de 80 anys que és mort, doncs vam poder penjar-ho tot. Però després, doncs, al moment, com que a més de demanar autorització als hereus a les editorials d'aquí, hem de demanar autorització als traductors d'allà i a les editorials d'allà, la qual cosa ja és demencial. Però aleshores hi ha la llista, i si voleu doncs podem anar també a la pàgina del projecte del Torcimany, i aquí doncs, teniu, per exemple, les traduccions a l'italià. És dels escriptors que més traduït ha estat després, segurament, de Mercè Rodoreda. Precisar una cosa, en el Torcimany el que tenim són les traduccions dels escriptors catalans a altres llengües, perquè dins el corpus literari digital contemplem les obres escrites en llengua catalana, i evidentment les traduccions a la llengua catalana que van fer Carles Riba, Marià Manent, tot això està incorporat dins el corpus literari digital. Tot el que és en català, sigui original, sigui les traduccions que van fer Riba, que va fer Manent, que va fer Foix, etc., totes aquestes traduccions al català també estan incorporades i es poden buscar dins el corpus literari digital. Bé, això és explicat totes les seccions del patrimoni, però ens queda explicar una cosa que és fonamental i diria que és una de les que diferencia la nostra plataforma d'altres plataformes, que simplement pengen coses. El que hem fet és constituir el que en diem una base de dades textual. Què vull dir amb això? Vull dir que cada cop que digitalitzem un llibre, digitalitzem una revista, digitalitzem una cinta amb enregistraments, el que fem és convertir cadascun dels textos que conté el llibre, el plec de manuscrits, la cinta, convertint cada text en un registre bibliogràfic i l'entrem en una base de dades. I si hi ha il·lustracions, també. Això ens permet que, si volguéssim buscar una obra, evidentment ens sortirà l'obra, però si volem buscar un text, també ens sortirà un text. Fins al punt que podem buscar un poema d'Espriu o de Carles Riba i ens sortirien totes les versions que se'n conserven i que nosaltres tenim en tots els formats possibles. O sigui, ens pot sortir el manuscrit, un mecanoscrit, la prova d'impremta, en la primera edició, a la segona, a la tercera, i fins i tot, si el tenim, l'enregistrament amb la veu del poeta o de l'escriptor dient el text. Què és el que veurem ara? La cosa més senzilla ara és buscar una obra, i aprofito que hi ha la directora de la biblioteca i la conservadora de manuscrits, la Neruda Ayol, per posar l'exemple justament que ens van passar ells fa pràcticament res, abans d'ahir. Manuscrit de Setmana Santa. Més que manuscrit hauríem de parlar de còpia manuscrita, perquè és una posada en net. Però la típica lletra d'Espriu, això és el pròleg, i els poemes. El mecanoscrit amb anotacions, és a dir, algú va passar el manuscrit a mecanoscrit, i hi ha anotacions del... Una curiositat.
Són manies meves. El punt. Bé, al pobre tipògraf li devien dir: què és l'Espriu? Ves en compte, tot el que escrigui Espriu, posa-ho. Doncs, clar, són manies meves. No falla. El pobre home devia anar, doncs, bé, a banda d'aquestes curiositats, doncs, a la pàgina 7, per exemple, hi ha postil·les d'Espriu explicant els versos. Aquí, Tomàs Garcés, que era qui tenia cura, ja va tenir cura de ratllar-ho, no fos cas que el tipògraf ho introduís com si fos part del poema. Bé, com aquestes, doncs, n'hi ha moltes. De vegades, fins i tot, ortogràfiques. De dir, bé, jo això ho he dit sempre així i, per tant, si us plau, fas-us. Així ho he dit sempre i així ho trobo al Fabra. Per tant, com aquell que diu, no m'ho toqueu. Bé, les galades corregides per Tomàs Garcés, paginades incompletes amb correccions autògrafes, per exemple, el zel, una mostra del zel en què mirava no només les qüestions de llengua, sinó també les qüestions tipogràfiques. Aquí diu: jo faria aquesta datació amb tipus més petits, com els del meu nom, per exemple. M'adono, però, que tots els números del text, dates, etc., són de la mateixa tipologia. A part d'aquest petit problema, jo potser pujaria la tal data. Tot això ho formulo amb tota mena de reserves. No m'hi faig fort, excepte en la coma després del punt. Això sí. Bé, aquest és un exemple, doncs, de... Veieu que aquí surten no només els autògrafs o no només els llibres, sinó que surt tota la llista i ordenada tal com li diem per aquesta... d'això. A més, si volguéssim, podríem fer un... És a dir, tot això ens ho converteix en un arxiu Word manipulable. Bé, Laia ja ho hem vist i, per tant, ja no... Com a títol de text... Sí, una cosa que no m'ha explicat, he dit que convertíem cada text en un registre bibliogràfic. Ara bé, en el cas de... Escriu, hi ha pocs casos, però hi ha molts autors que, per exemple, el títol d'un poema o d'una narració ha anat canviant. Aleshores, hem hagut de preveure que perquè si algú busqui un text pel títol, li surti no només el text que conserva el títol, sinó versions prèvies que hagin canviat el títol. Llavors hem hagut de relacionar, en fi, totes unes complicacions, però funciona. Normalment, sí. Uf. Fixeu-vos, per exemple, aquí el títol és No t'oblidis de l'arbre, però comença No t'oblidis de l'arbre de l'alta inquietud, i aquí el títol és Per sort de tots nosaltres, que està aquí, és allò que va introduint, no, no, està aquí, Per sort de tots nosaltres. Aquesta és la indicació d'aquella, la tercera edició de les Obres Completes, del primer volum, on està construint justament les cançons d'Ariadna. Aquí ja canvia el títol. I aquí és on fa el canvi. No t'oblidis de l'arbre, per sort de tots nosaltres. I finalment, com a mostra dels diferents formats que ens podem trobar quan fem la cerca, aquí teniu tots els, allò que deia el Jordi, tots els testimonis que tenim aquí dintre d'aquest poema. És a dir, la primera edició de La Sirena, aquella edició clandestina que portava Palau i Fabra i Triadú, del 46, la segona edició, que és de l'obra lírica, de l'any 52, la tercera edició, que ja és dins l'obra poètica, del 63, de Santiago Albertí. La quarta, no és la quarta, és la preparatòria de la quarta edició, que és el volum de l'obra poètica corregit per ell mateix, que en aquest cas aquí no hi ha correccions, però és l'original a partir del qual es va construir l'edició la tercera edició, la primera edició, perdó, del 68, de les obres completes, i això és una còpia manuscrita que va regalar Salvador Espriu al Ramon Roca Puig, que és un personatge il·lustre d'Arenys,
Un altre testimoni, diguéssim, que és un altre manuscrit, aquesta vegada molt ben enquadernat, que és una mena uns regals que feia Espriu, que era a partir d'un manuscrit molt ben enquadernat, que bé, doncs això és el que va regalar a l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners quan el van fer fill predilecte, això. Aquest és el mateix, un regal similar de quan el van fer fill adoptiu, i dins de les obres completes. Però a més, perdó. Cristall, memòria, remor de font, de clares veus allunyades, la llarga tarda miro amb pauses d'or i somni. Aquesta és la digitalització del recitat que va fer quan van venir de la Biblioteca de Washington a enregistrar-lo. Em sembla que ens queda només l'agraïment. Bé, també hi havia unes coses que no hem dit, però que els aplicatius, o bé? Ràpidament, els aplicatius. Ah, no. Ens queda només, a banda de dir que encara ens falten per penjar moltes coses, perquè deia que no donem a l'abast, a banda d'això només acabar amb alguns, precisant alguns dels agraïments. Bueno, tenia la llista, perdó, allà, que no em descuidés. D'una banda ja n'hem dit alguns, però no volem deixar de dir-los perquè sense totes aquestes col·laboracions això no seria possible. A banda, evidentment, de l'Institut d'Estudis Catalans i la Institució de les Lletres Catalanes, a través del Departament de Cultura, també tota la gent particulars o fons o biblioteques que ens han ajudat, torno a dir el Sebastià Bonet i la Montserrat Cava, l'Eulàlia Salvat, la filla de Ricard Salvat, pare Damià Roure, de la Biblioteca de Montserrat, l'Anna Godelló, la Dolors Lamarca, el Paquita Navarra, l'Eugènia Serra, la Biblioteca de Catalunya, el Magí Sunyer, el doctor Joan Colomines, que encara en vida va ser dels primers que ens va proporcionar materials, el Ramon García de la Casa Llorenç Villalonga, el Josep Miquel García de la Fundació Fèlix Fenosa i la Rosa Rosó de la Biblioteca de Lleida de la Universitat de Lleida. A banda d'això, també el fons editorial del grup 62, de l'editorial Moll i les edicions del Mall, els arxius particulars com el de Francesc Vallverdú, i també una cosa que volíem remarcar, i és que aquest projecte, quan el vam començar, el vam fer en col·laboració amb nosaltres ens vam constituir com a grup de recerca a la Universitat de Lleida, i en col·laboració amb un grup de recerca del Departament d'Enginyeria Industrial i Informàtica, un grup que es diu GRIO, que encara està actiu, que dirigia Antoni Granollers, són els seus informàtics, a través de multitud de sessions, que ens han anat, diguem-ne, realitzant tot allò que nosaltres anàvem ideant. I per últim també agrair a l'empresa, a les dues empreses que sobretot ens han digitalitzat, que són els d'Adoc, amb la Judit Unamuno, i tot el servei de reproducció de la Universitat de Lleida. I em sembla que ja està. I moltes gràcies per la gràcies per la vostra... Moltes gràcies. Té ara la paraula la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, endavant. Bé, és un plaer estar en actes com aquest d'avui i poder contribuir des de les institucions del Govern de la Generalitat de Catalunya a promoure el coneixement de la manera que s'està fent, en aquest cas, des de la Universitat de Lleida i en concret des de la càtedra Màrius Torra i el grup de recerca que està sota la direcció de tot aquest projecte del Joan Ramon Beny i del Jordi Malé. Col·legues i amics, i per tant que estem molt en la línia de veure quina és la força, quina és la importància d'anar catalogant, organitzant tot el nostre patrimoni literari, documental, basat en aquesta idea de des del document inferir-ne tot el conjunt de història que es desprèn, no? Aquestes gotetes de crítica genètica, de crítica textual, que hem anat veient a partir d'aquestes anècdotes tan ben triades que se'ns han ensenyat. Un dels, el lema, no sé si ara el mantenen, però recordo quan es va posar en marxa
l'Europeana, la Biblioteca Digital Europea, en la qual el projecte ja està inserit i els documents que aquí formen part d'aquest projecte són recuperables, són consultables des d'aquest monstre bibliotecari a nivell europeu que és Europeana. Un dels lemes era Think Culture, pensar la cultura. I crec que és perfecte el lema pel que representa un projecte d'aquestes característiques. És un esforç per pensar la cultura, des dels mateixos documents i inserint-los en el brugit del temps, salvant-los al mateix temps d'aquest deambular cronològic, i és un exemple de recerca aplicada, un exemple excel·lent del que és la recerca aplicada, que neix des de la universitat però que es projecta cap al conjunt de la societat. El corpus literari del qual avui hem vist els exemples d'Espriu, però que forma part del que és el projecte del corpus literari digital i que el mateix es fa amb la resta d'autors, i que ara hem tingut l'ocasió, sempre són benvingudes les efemèrides si ens permeten organitzar, posar en solfa i poder oferir al conjunt de la societat tot aquest coneixement. La creació d'aquest espai, d'aquest contenidor, d'aquest repositori, que ens permet pensar els documents i establir tot el conjunt de relacions entre ells. És un gran hipertext, també és un conjunt de palimpsestos, i és aquesta escriptura i reescriptura contínua, l'exemple de que són manies meves, a mi m'ha arribat a l'ànima directament d'Espriu, que després algú transcriu directament, no? I que ens dona comptes també de quina és la seva personalitat a més enllà dels textos. La veritat és que construir el corpus, facilitar la transferència de coneixement de la universitat a la societat, però també la col·laboració de les institucions, que s'ha esmentat des del començament i que penso que és important de mantenir-ho, i distribuir, posar a disposició dels usuaris, fent participar de la cultura a partir de les fonts originals, és una de les missions més importants que en aquest moment hem de posar-hi tots els esforços que siguin possibles, perquè aquest és un exemple de cultura en xarxa i a la xarxa, un exemple excel·lent, diria jo, de cultura en xarxa i a la xarxa, perquè el que això representa facilitar als investigadors, no només ara des d'aquest punt de vista de la curiositat, sinó inventariar tota aquesta documentació i llegar-la, diria que és l'esperit, a més que és l'esperit de la xarxa i que això s'està fent i s'està fent molt ben fet. En aquest moment nosaltres estem construint el portal de les lletres catalanes, que intenta ordenar també en aquest sentit el patrimoni literari català, i és perfecte poder disposar ja d'eines com les que s'han estat duent a terme, com l'exemple del corpus literari n'és un del qual jo diria que n'heu d'estar molt orgullosos, us en podeu sentir molt orgullosos i ens n'hem de sentir tots com a país molt, molt orgullosos. Felicitar-vos per la feina que feu, felicitar totes les persones i agrair aquest esforç d'individualment aportar aquests documents que junts permeten que cobrin força i que avui ens han acostat Espriu i que hem de desitjar que ens acostin la memòria de tants i tants escriptors per anar construint el llegat de futur, que no es pot fer sense aquestes baules del passat. Per tant, felicitar-nos en tots, encoratjar-vos a continuar i dir-vos que ens tindreu al vostre costat, perquè és aquesta la mena de feina que val la pena fer per construir el país que volem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Em toca a mi cloure, perquè veig que el conseller, menys que arribi més tard, no vindrà. No vindrà, però ho faig amb molt de gust, perquè bé, l'obra s'ho mereix. Entenc que hi ha molta feina aquí darrere, hi ha molta exhaustivitat, molta fidelitat, i a més els que no som de lletres ens permet veure un autor, en aquest cas, jo suposo que amb els altres fareu el mateix, un autor menys diví i molt més humà del que els versos nus, diguem-ne, ens presenten. No? Per tant, enhorabona, m'afegeixo les felicitacions, veig que és una tasca que cal seguir i amb allò que podrem doncs, també hi col·laborarem.
Hi ha una cosa que no heu pogut fer segurament quan dèieu que netejàveu les gravacions i en la part aquesta la lletra no l'heu pogut millorar. I és realment, què hi farem, no? Però seria magnífic, de vegades costa molt, sort que hi ha els textos impresos, però Déu-n'hi-do com escrivia, quina lletra tenia Espriu, no? Tan bé que parlava i tan bé que es veu els textos impresos. Molt bé, doncs res més, moltes gràcies per la seva presència aquí, enhorabona per la feina feta i esperem que seguiu endavant. Moltes gràcies, bona tarda.